A Eivissa, el PP i Ciutadans s'han mantingut avui a hora baixa una nova reunió per conformar un pacte al govern del Consell. Es treballa en el futur organigrama. Ciutadans havia demanat disposar d'un conseller no electe, però ara es negocia també la possibilitat de compensar-ho amb direccions insulars. Els temes programàtics ja estan tancats. Les reunions continuaran durant aquest cap de setmana. Ciutadans assegura que no té cap reunió més prevista amb el PSOE i en principi només és oberta la via de negociació amb el Partit Popular.